Ginecos, que puxe a replegar el trofeu ràpidament. La guanyadora local de la categoria veterana C. Va entregar el trofeu Diego Gómez, alcalde de l'Ajuntament d'Alzira. Tots els guanyadors recibeixen, a part del trofeu, un regal de perfumeria Bruni i de l'empresa Renault. Isabel Aguilar, vicealcaldessa de l'Ajuntament d'Alzira. Fernando Fallos, que puja a replegar el trofeu de guanyador de la categoria veterà C local. Fernando Fallos, veterà C local. Ha fet entrega del trofeu Fernando Pascual, regidor de Serveis Públics de l'Ajuntament d'Alzira. Continuem en la categoria, per ara la general atenció. El tercer classificat ha sigut Roberto Ferrandis, en 34,58. Tercer classificat de veterans C. Tercer classificat Roberto Ferrandis, de Correcaminos. Molt bé. Categoria veterans C. Va entrega del trofeu José Luis Palacio, regidor de l'Ajuntament d'Alzira. Enhorabona. El segon classificat a segona secció, Tomàs Pla, Maravilla, independent de 34 metres. Segon classificat, Tomàs Pla Maravilla, de la categoria veterano C. Aquí.
Diego Gómez, alcalde del Ayuntamiento d'Alzira. Molt bé, com a ser. I el guanyador, atenció, ha sigut Pedro Culebras Castillo. En 33 de carrer, Pepito. Pedro Culebras Castillo, guanyador de la prova de veteranos T. I fa entrega del trofeu Aida Quinestar, regidora d'Esports de l'Ajuntament d'Alzira. Enhorabona als tres. Els tres recibeixen obsequis per part de les empreses Truni i Renault, així també com el guanyador de l'empresa Trataments Corporals entrega un producte de Symptoms Gel Sport Forte, recuperador muscular. Seguim en la categoria veterana, categoria B, veteranos B. Vale, a tocar la segunda. La guanyadora més ràpida del Alzira, Pepa Máiquez. Atenció, Independiente 45-32. Pepa Máiquez. Pepa Máiquez. Alicia Gil Martínez, tercera clasificada en la categoría veterana B. No la tenim. Passem, que això no s'ho pararé. Irene Quintero Briceño, segona classificada. Corredor Trail. Irene Quintero, de Corremont Trail, la tenim així, segona clasificada de la categoría veterana B. Va entregar el trofeu Isabel Aguilar, vicealcaldessa de l'Ajuntament d'Alzira. La guanyadora d'esta gran categoria ha sigut Pepa Máiquez. Atenció, Independent. No, perdó. Amparo Rivers Roy. Amparo Ribes no està, puja l'acompanya Maria José perquè se n'han de treballar, ja m'ho va dir. Així que enhorabona pel trofeu, va entregar el trofeu Fernando Pascual, regidor de Serveis Públics de l'Ajuntament d'Alzira. Continuem. En la mateixa categoria per ara, homes. Atenció, perquè el local més ràpid ha sigut en aquesta gran categoria Quito Reyes García de la Rabosa en 35-06. Quito Reyes García. Tampoc està Quito. Por si supera. Estava així de moment, però ha desaparegut. Vale, pues anem al tercer classificat d'esta categoria ha sigut Simón Barqués Félix. Simón Barqués Félix, de Carcaixent, 33-25. Simón Barber Félix, de Cura de Pell de Carcaixent, a una mitja de 4-10, 33-25 de ser classificat. El segon classificat, Josep Cerver Ausina. Josep Silvera Usina, en una mitja de 4-0-3 i 32-31. Segon classificat de la categoria veterano B. Va entregar el voluntari Diego Gómez, alcalde de l'Ajuntament d'Alzira. El guanyador d'esta prova ha sigut, atenció, Vicente Félix Morros, Independent en 32-20. Vicent Félix, el tenim així ja, guanyador de la categoria veterano B.
tercera clasificada en la categoría veterana A. Repetimos así. Recibís el trofeo como a tercera clasificada de mans de Isabel Aguilar, vicealcaldesa de l'Ajuntament d'Alzira. Enhorabona. La segunda clasificada que la tercera clase per la segunda atenció Ana Montó Blasco. Ernesto Octubre, 8 de 135 0.
d'Alzira, Diego Gómez. Estamos en la Enhorabona, Raquel. Ana Montó Blasco, tercera clasificada de la categoría absoluta en una mitja de 4.22 y un test de 35.02. el club Atletisme Las Tortugas del Semecí. Fa entrega del trofeu Aida Ginestar, regidor d'Esport de l'Ajuntament d'Alzira. Una clasificada, atención, Cristina Chorro Richard, en 34-0 William. Cristina Chorro, en una mitja de 4.16, ha sigut la segona classificada de la categoria general absoluta. No està? Pesa, Miacha, pesa. Miacha, pesa, pesa. La guanyadora ha sigut Miriam Gregori Romero en 33-10. Miriam Gregori Romero, guanyadora de la categoria absoluta en un temps de 4.08. Miriam. Una mitja de 4.08.